caseta. Es un calendario de asistencia meteorológica. ¿Qué vol dir meteorológico? Que posarem cada día el día que fa. Mira, potser fa núvols, tenim un sol, que yo creo que avui fa sol, ¿no? Sí, avui fa sol. Tenim pluja, avui no plou, ¿eh? ¿Y qué más tenim? Tenim, mira, la María José y el Ignasi. ¿Hem vingut? Sí, yo sí, tú. Yo también, estoy aquí. Vale, molt bé. ¿Y qué más tenim? Tenim tots els nens de la clase, mira. Tenim la Llana, tenim l'Arlet, tenim l'Aren, tenim la Iris. ¿Qui més hi ha? La Olivia. ¿Qui és? La Emma. La Emma. ¿Y aquesta? La Daniela. La Daniela. ¿Y aquest? ¿Qui és? El Luciano. El Luciano. ¿Y aquest? Que no ha vingut avui. El Enzo. El Enzo. El Alan Mou. Y la Martina. Pues mira, yo com he vingut, mira, ¿qué faré? Me'n vaig aquí a aquest calendari que tenim y poso la meva foto. Mira, Ignasi. A ver, ¿on ho han de posar? Aquí. Uop, s'ha enganxat. ¿Y tu, Ignasi? Yo también. Bueno. ¿Me deixes posar? Vinga, Ignasi. Mira, la meva foto, i com que he vingut, vaig a posar-la al calendari. Vinga, posa. La posaré aquí al costat de la Maria José. Ai, molt bé. Estem divines. Ja estem posats. Molt bé, voleu fer vosaltres? La Martina, vols anar posant-lo, Martina? La foto té, vés la posar. Té la foto, Martina. Ara, no, espera't un moment, que ara et sortirà. Té, Martina, vés a posar la foto allà. Corre. Ves a posar-la allà al calendari, amb la Ignasi i la Maria José. Corre. Vine, carinyo. Sí, la posem allà al calendari. Anem, t'acompanyo jo? No, avui no ha vingut, el deixem aquí a caseta. Vale? I a l'Enzo ha vingut. No, no està. El posem aquí dintre també, a caseta. Vale? I aquest és el Luciano. Vols anar a posar la foto, Luciano? Corre, ves-la a posar. Vinga. De nada. Vale. La Daniela, corre, Daniela, vés a posar la teva foto. Cada dia ho farem això, eh, ara. Vinga, corre, vés a posar la calendari. Som-hi, Daniela, vine. Mira, vés, vés a posar-lo allà a la porta, corre. Emma. Emma. Vols a posar la teva foto? Corre, vés a posar. Vinga. Apa, a la porta, corre. Ui, va ràpida, la Emma. No. Vés a posar la teva foto, amor. Ole, vinga. Home, Iris. Deixa-la, deixa-la. Ja està. Senyora, corre. Vés-la a posar cap allà, cap al calendari, allà a la porta. L'Aren. Té l'Aren, vés a posar-lo. Vinga, a la porta. Peta. Qui és? La Llana. Té Llana, vés-la a posar a la porta, amor. Molt bé, vés-la a posar allà a la porta, corre. Amb els companys. L'Arlet, té Arlet. Mira, que tens moquetes. Vés a posar-la a la porta, té. Vés a posar-la a la porta, corre, Arlet. Vinga, a posar-lo allà a la porta. Anem, Arlet. Anem a posar-la. Vinga, que ara em mirarem a sol. Avui he dit que feia sol. Va, aquí vols posar el sol. Llana, vols posar-ho tu el sol? Té, Llana, vés a posar el sol. Vinga, vés a posar el sol allà a la porta. Corre, que avui fa sol. Nosaltres ho guardem aquí. Aquí. A veure, posem el sol. Perfecte. Super. Doncs ja està fet el calendari avui.